El Gimnàstic Terrassa ha obert les portes de les seves instal·lacions als aficionats del parkour. El Club Agarenc ja fa 2 anys que va apostar per aquesta modalitat urbana i busca amb aquesta iniciativa apropar aquesta disciplina en un entorn segur. El pavelló de Bonaire està obert tots els dissabtes a la tarda i, de fet, l'objectiu del Gimnàstic Terrassa és ampliar-ho amb aparells i obstacles a l'exterior en un espai condicionat per la pràctica del parkour. I és que aquesta modalitat està agafant força a nivell competitiu. Era una modalitat que es feia bàsicament al carrer i ara, com que ho han convertit en una modalitat esportiva arreglada i la Federació Internacional de Gimnàstica ho ha incorporat dintre dels seus esports, clar, ara hem entrat en la modalitat competitiva, podríem dir, no? I la idea és que em sembla que tenen l'objectiu de que sigui olímpic a Los Angeles 2028. Per tant, bueno, doncs també és una oportunitat. Nosaltres aquí ja ho teníem, ara ho volem potenciar. A les primeres sessions al Gimnàstic Terrassa s'han apropat practicants o aquells que es volen iniciar en el parkour, però també d'altres que cuiden el seu cos amb altres disciplines urbanes com la calistènia o el fitkit. Faig parkour fa anys i bueno, bé, feia temps amb el Covid i tot això que no s'ha pogut fer cap quedada de gent, que reuneixi gent, que feien temps que no vèiem. I doncs avui, amb la inauguració del gimnàs, m'ha aprofitat per retrobar-nos tots una mica. Jo feia parkour, bueno, abans de fer parkour feia altres esports, llavors vaig conèixer la gent d'aquest món i és com una altra passada, és algo més enllà. El bo de venir aquí és com que et treus la por de les coses que no pots fer fora. Principalment jo el faig perquè, bueno, anava a un gimnàs i l'han tancat i com una altra optativa, a part del futbol, pues faig això perquè, no sé, per estar millor físicament. Portem uns 3 mesos així practicant la calistènia aquí al parc de Can Roca. Des que hemos empezado a hacer calistènia nos sentimos mejor con nosotros mismos. O sea que yo animo a que la gente empiece a hacer calistènia o gimnasio o lo que sea porque es bastante bueno para el cuerpo y para la salud. Jo faig un esport que es diu Fitkit i aquí, com hi ha molt bones instal·lacions, hem vingut a aprofitar tot al màxim. Majoritàriament el públic assistent és masculí, tot i que l'objectiu és ampliar la presència femenina i els practicants de totes les edats. Tot i així, la crida de l'Open Gym ha superat totes les expectatives en les primeres jornades i el Gimnàstic Terrassa ha hagut de limitar l'aforament per protocol Covid.